Catalunya Informació, Girona. L'Ajuntament d'Olot i la Generalitat es plantegen prohibir el pas de camions pel mig de la ciutat com reclamen els veïns de la zona, segons ha pogut saber Catalunya Ràdio. Fa anys que hi ha pendent la construcció d'una variant, però falta un acord amb el govern espanyol per repartir el cost milionari del projecte, Fèlix Martín. Amb la posada en marxa dels túnels de Bracons, el pas de camions pel centre d'Olot s'ha multiplicat molt els últims anys. I com que no hi ha variant, fan servir l'Avinguda Sant Jordi com a lloc de pas i per creuar la ciutat. Els veïns n'estan farts de trànsit, de soroll i del risc d'accidents, i aquests últims mesos han fet diverses mobilitzacions de protesta. La Generalitat destinarà 350.000 euros a fer millores en el paviment d'aquest vial de forma immediata, però el secretari d'Infraestructures i Mobilitat, Isidre Gavín, ha fet un pas més i ha avançat avui a aquesta emissora noves mesures, algunes de més dràstiques. Tot un sistema de mesuració de vehicles per analitzar si els vehicles pesants de pas, quants són, quin és el destí d'aquests vehicles i, conjuntament amb l'interior, plantejar el desviament d'aquests vehicles, la prohibició de la circulació del vial Sant Jordi i un control superior al que s'estava realitzant en aquest moment. Gavín confia també que aquesta legislatura es pugui tancar un acord definitiu amb el nou govern del PSOE per cofinançar la futura variant d'Olot. Des que es va acabar el túnel de Bracons, d'alguna manera hi ha la reivindicació i la necessitat de donar-li continuïtat. Però precisament perquè és un projecte molt complex, és un projecte que val molts diners, molts. I que tota la situació econòmica i financera i de finançament de la pròpia Generalitat evidentment no hi ajuda per a res, sinó tot el contrari. La futura variant d'Olot es divideix en tres trams. Del tram nord, que connectarà amb la carretera nacional 260, just s'ha encarregat la redacció de l'estudi d'impacte ambiental. I a finals de mes s'adjudicarà l'estudi informatiu del projecte. A la part central ja es té el projecte constructiu del túnel que caldrà fer a Olot. I al sud, a les preses, també s'està enllestint el projecte d'aquest tram. De moment, però, no hi ha data perquè les màquines puguin començar a treballar.